fa molts anys ja, tots els anys, faig una paella en el carrer, que molta gent l'últim dia s'apunta en l'últim dia i cada un que disfrute el millor que puga. Uh-huh. Així agarren, se fan quatre cervesotes. La paella que em va fer és per 30 persones. Sí, sí. Esta és el millor que tinc per fer la paella. Ferramenta. La millor ferramenta, bueno, el foc i tot. I la paella va en camí, és una paella gran i el bo és que disfrutem d'un dia de festa amb tots els veïns de Beniparrell. És a dir, que avui n'hi ha a prop de 30 persones pendents de tu, no? I de la teva paella. Sí, sí, bueno, si això més mal, me peguen una palissa a tots. Me peguen una palissa a tots, perquè tots estan pendents i tens que anar amb molt de cuidado. El bo és fer la paella amb molt de carinyo, mimo i en tranquil·litat, perquè és que molt bé. I aquest outfit que portes per a fer la paella, que és el secret o què? El que? No. L'outfit que portes, la gorreta? No, això és, saps què passa? Per donar un poquet més d'harmonia i de festa, saps? És una cosa que jo tenia en casa i ha dut una altra gorra per algú per si se la vol ficar i si anar-me un poquet el quadro, però bueno, però la gent disfrutem, que és el que toca d'aquest dia. Quin és el secret per a una bona paella? És la paella valenciana, no? Sí, sí, valenciana, totalment valenciana. El secret és, sobretot en la carn, no, que no tinga molt de foc, és fer-la tranquil·lament. Si uno té pressa fent la carn, ja no eix bé la paella. Li fique el que li fique. Entonces, que la carn se queda el gust en l'oli i a partir d'ahí ja és ficar la batxoqueta, ficar el garrofó i el mateix. N'hi ha qui li fica, jo li fique, aunque siga gran, però sol és com en el palmari, això, un cap, un dent d'all, el pimentó dolç, pimentó dolç, després la tomata i després ja l'arròs, que sobretot l'arròs n'hi ha que estar pendent d'ell, que si no, és el que dic, després venen les palisses i tots te critiquen, tots te critiquen. Tots han aprovat cada any, no? Tots tal, i després tots te critiquen, vaya paella que has fet, vaya... Sí, però tots venen així, eh, la teua paella. Normalment, avui per avui, tots m'han dit que així bé, prou bé. I espero que avui també fem el mateix, eh? Veig que estem així molt ben preparats, eh, per a gaudir de la festa de la paella de Beniparrell. Pues sí, la verdad es que estamos aquí muy bien acompañados de nuestros amigos. ¡Amigos! Y que todos los años, llevamos ya más de 15 años viniendo. Y la verdad es que, pues, oye, pues nos pasamos un día fantástico. ¿Y cómo se prepareu per a aquesta festa? ¿Qué se necesita? Home, pues es preparatius per a la paella, l'arròs, tot. Cada un du la seva part, algú du ensaladilla, tortilla, el que faci falta, les caires, sombrilla, perquè fa moltíssima calor. I, bueno, en general, pues això, per a la paella, música, sobretot. O sea que feu la festa entre tots, no? Una miqueta, cadascun aporta una coseta per al dia. L'Ajuntament nos regala també pues, un poc de, pues eso, l'arreglo de la paella, i pues, la leña... Y bueno, cada uno pues ya se va a su zona y se la se prepara. Pensame que tenía esta piscina, ¿eh? Pero al día. Pero así que es, porque con fatal. Bueno, alguno caerá. No, sí, sí, sí. Después del drinking, mes de uno cago a la piscina. ¿Esteu así todo el día, fins a la vesprada? Todo el día, a la vesprada, a la nit, la nit. Esteu ben equipats per a el que faça falta, ¿no? Sí, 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 pero molt, molt. Passem molt bé. Molt bé, pues moltíssimes gràcies a gaudir del día. Thank you.
Manel, vecha y ya, pues ata la feina, ¿eh? Te han deixat a tu a soles, pues no tens un pinche. Tinc así el meu pinche personal, que me ajuda poquet a poquet en todo lo que siga. T'han deixat a tu de cuiner avui per a fer la paella si en venim per rei, no? Sí, exacte. A veure, i a veure el secret, estàs ja en les verduretes. Ja anem a treure la verdureta, ja tinc la carn a mitja fer, i d'ací poc ja aigua i arròs. I em contaves abans que és una miqueta d'ahull, no? Estar ahí veient, controlant, sin deixar de mirar la paella, no? Sí, correcte, és tindre el seu temps, un poquet de paciència, i poquet a poquet. I després, si algú se queixa, què? Si algú té algun inconvenient... Que vinga i que parli amb mi, jo li ho diré. I si no, que la faig a ell. Molt bé, gràcies i a gaudir del dia. A vosaltres. Irene, la cuinera més jove de tot Beniparra en el dia de les paelles, no? Sí, sí, has vist, me ha tocat a mi. T'han deixat la teua colla d'amics ahir a soletes fent la paella, després que no vols tindre ni una queixa, no? No poden queixar-se, no. I saps fer la paella, saps els ingredients, com... Més o menys, però tampoc, ho sé perfecte. No portes la xuleta, no? No. Bueno, pues entonces no se pueden queixar tus compañeros. Pero yo te veig ja molt preparada en la paleta, que és la ferramenta principal, no? A l'hora de cuinar la paella, el pollastre... Sí. Así. I ara després els pinxes te passaran la resta d'ingredients, no? Sí. Molt bé. I quant temps penses tu que tardes en fer la paella? Pues més d'una horeta, jo crec, eh? No sé. Però que te porten alguna begudeta fresqueta, alguna cosa, no? Que estiguen pendents de tu, els amics. Claro, perquè si no me vaig a deshidratar, así. Julián, t'han deixat a tu de cuiner, eh? M'han deixat, no n'hi ha més remei que fer-la, perquè si no, no dinem. Estan ahí tots fent-se els remolosos, no, ahí? Tots estan fent... per menjar, però dic, mira, ahí estan, que ningú m'ha... Mira-lo, ahí estan. Ara anirem cap allà. A veure, el secret d'una bona paella, quin és? És que encara ningú m'ha dit. L'ambient. El secret de la bona paella és l'ambient. Si estàs trist, estàs deprimit, la paella eixirà molt mal. Si tu estàs a gust, estàs en un bon ambient, quasi segur que eixirà bona. L'ànim és el principal, primordial. És el principal. A banda dels ingredients, clar. Uns bons ingredients, una bona matèria prima, no?, que se diu. Correcte. La carn, verdura, l'arròs, que siga bo, i les proporcions corresponents. I el punt que sempre se diu, el punt? El punt va sobre la marxa preguntant als amics, alguns se salgarà que estigui un poc més tocaeta de sal, altres menys, un poc de romero també, a vegades dius, sí, doncs anem a fer-la i l'acertes normalment. I molt important per a cuiner és tindre un bon pinxer, també, no? Tu t'has buscat un bon pinxer. Un bon pinxer i que estigui centrat també en el que se fa. Tant el foc, que és molt important, com les parts d'ingredients. La teua tasca és estar així pendent del que demana el cuiner, no? Tot. A tot és ordre. Tot el que diga. I és un bon cap? O és una miqueta així? És fabulós. És el millor cuiner del reino. I tots els anys s'ajunteu així per a fer la paella? Tots els anys s'ajuntem així en companyia de tots els amics. Molt bé, perfecte. Doncs a gaudir, cuiner. I n'hi ha un ritual que és este. Ah, la part més bona. La part més bona. Per això qui se'l menja, el cuiner o el que estan ahí esperant? Normalment, cuiner i el pinxer. Però els altres també ho guardem. Estan fent cola. Tots tasten el fetxet. Ai, és que a mi jo no soc de fetxe. Jo sé que està molt bo, però no soc de fetxe jo, no. Però gràcies, de segur que està molt bo per a vosaltres. Amparos, heu deixat ahir els homes, els cuiners, i heu confiat en ells, no? Sí, ho fan molt bé, molt bo. I vosaltres a què dediqueu el temps mentre ells fan la paella? Pues a fer una picaeta i beure un poquet i a passar-se molt bé. Un dia per estar així, no? En germanor, que sou veïns, sou amics? Amics.
Se enchunteo así para estar todo el día. Uf, caloreta, ¿eh? Pero estoy, vos tenéis así una sombreta. Ay, no, que no me agrada, de veritat. A ver cómo está el feche, a ver. Paro. Va. Anem a fer la primera tastada. A fer la primera tastada. La comprovació, com va la paella, això és el primer símptoma de si anirà bé o no. Molt bo, sí senyora, molt bo. El cuiner és molt bo. A mi tampoc m'agrada, però per no despreciar-lo estic menjant-me-lo. A mi m'agrada. Sí, pues ala, això és símptoma de que la paella, així de primeres, eixirà bé, no? Tots els anys és molt bona. Molt bé. La fem sempre així. Són pocs cuiners. Ells, igual que ella, també fa paella, però és molt valència. En el seu poble, en el Realón, i fa paelles boníssimes, però boníssimes. Molt bé, pues a la gaudir del dia, en ser menor, ja estarà així tot. El meu home sense el foc. Ah, ell està esperant que... Perquè ha encès el foc. El mèrit també té. Molt bé. Sí. Bueno, un día mes de festes, el día de les paelles, un día de xermanor, el poble está en el carrer. Sí, bueno, com veuràs, pues, bueno, anys enrere eren moltes més paelles que hi ha al carrer, però bueno, ara encara solen haver sigut algunes, i com veus, pues, no, pues, és un dia, pues, com tu veus, de xermanor, la gent s'ha reunit, bueno, han repartit aquest matí, de bon matí ja els arreglos per les paelles, i ara pues, bueno, cadascú en sa casa o fora del carrer pues, estan fent les paelles. Vosaltres també heu posat així una taula superllarga. Sí, bueno, ha estat la taula de compromís, tots els de compromís i afins de compromís, i celebrem el dia de les paelles, pues, no, en germanor, en totes que som al voltant de compromís. I no pot faltar la paella, no, clar que sí, i la cuinera oficial, que teniu cuinera oficial, sí, no? La Dolores. Presentes a la cuinera. Enguany li ha tocat a Dolores. Normalmente Sergio, però enguany Sergio m'ha fet perla, que diuen... En alguns pobles. I quina paella, per a quants? Sí, de 30 i 30. Bueno, en principi 30, però així mai que venen 30. Jo conté mínim 40. Sempre se n'apunta alguna més. Acaben apareguent-ne. I quin és el secret per a fer una paella tan gran i que és bona, clar? Que tinguem molta gana. Per ahir m'han dit que la cerveseta estiga fresca. I tardarà un montón fer-la. Quan més tardes, més bona la troben. Bona fa, no? Que siga una matèria prima bona, de bona qualitat, la carn... Sí, bueno, com podeu veure, la carn... Evidentment... Jo que m'ha arreglat un tall que veurem on acaba. Sí. És que està el pinxe per ahir, no? Que també fa falta un bon pinxe a l'hora de cuinar. Ara, clar, el meu pinxe és Paco, mira-lo, fes-li. Vine, Paco, a veure, Paco. Les tasques d'un pinxe... L'ajudant de la cuina. Paco és el... Pinxe. El més major del partit, de compromís. Ara se centrem en la paella. No se centrem en altres coses. Paco, quines són les tasques d'un bon pinxe per a una paella de 30 i persones? Donar-li una miqueta d'amor, diguem, a la paella, fer-la molt de gust i res. Fer el que sigui possible en coses del terreno, el garrofó del terreno, la tomaca també és del terreno... Mira-lo, la tomata. Bueno, la tomata estic pelant-la ara, la trossejarem... Tot molt natural, no res de pots de passar. De pot anem a ficar el menys possible. L'arròs també que sigui d'ací de l'Albufera, arròs de l'Albufera i res. I l'estem fent de nyenya i donant-li molt de carinyo. Però per això està ací la senyora Dolores. La Dolores és la que al final ha d'acabar la paella. I la cuinera, el famós punt de l'arròs, quin és aquest punt? Perquè n'hi ha punts per ahir, però el de l'arròs quin és? Poc més de 20 minuts. Que em fiques a bullir. Reposar l'arròs, bullint en l'aigua. I poc més de 20 minuts. Si li poses molt més de 20 minuts, està passat. I mira que a mi m'agrada passat, I luego están el que, ay, el apegado, ¿no? Que decía mi abuela, el apegado. Socarrao, socarrao. Sí, socarrao. Socarrat.
O sigui, avui us ajunteu així moltíssims amics per tal de gaudir de la festa de les paelles, tot el poble en el carrer, com van les festes, ja queda poquet, no? Sí, ens queda això, és el preludi de lo que va ser ja, i a les 12 de la nit farem el correfoc i així acabem les festes del 2019. Ha anat tot bé. Ja s'ha anat tot molt bé, la gent jo crec que ha disfrutat, ha gaudit de totes les festes, i enguany encara més en la vostra presència, perquè hem gravat diverses etapes i la gent està molt contenta en veure's en la tele. Sí. I bueno, jo em pot donar també visibilitat al poble de Beniparrell. Esteu fent així en el Dia de les Paelles, l'últim dia de festes de Beniparrell, però vosaltres aneu a contracorrent de tot el poble, de tot el poble, sí. Tot és de carn i jo de peix. I això per què? Pues perquè mos apetit huixina i demà farem l'altre. I avui mos apetit fer-la este. Aneu a fer un arròs, com diuen, negre, no? Un arròs negre. Negre, l'arròs negre. I es vols explicar una miqueta la diferència i com se fa aquesta torreset? Pues se fica a sofregir tota la pesquera, després quan està ben sofregideta, se fica cebeta i l'all tallet i després un poquet de piber roig, se sofreix l'arròs i se fica el caldo de peix, de substància de peix. I ja està, ja està. I després se tindrà que fer un bon... I li ficar la tinta. La tinta, que és el que li dona el negre i també una miqueta de sabor, no? Sí, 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 sí. Sí. I això jo crec que també se té que acompanyar en un bon alioli, no? Sí, sí. L'alioli, sobretot, que és el que... Li dona ja el toc final. Sí, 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 sí. Vale. Vosaltres heu reunit així en la vostra casa, no esteu al carrer, però és que així està millor, no? Que en el carrer fa molta calor. Això és el corral, però això és el meu xalet, perquè mira com ho tinc. Mira, fins la mare del Carmen tingui ahir, així en el corral. Quan anava pels carrers, la tingui així dins. I això és el corral, però és com si fos un xalet. Per mi, un xalet. I quants anys porteu així juntant-vos el dia de les paelles? Ui, estem molt... Nosaltres hi hem fet fins les bodes d'oro. El dia de les paelles també. No, ja fa 2 anys, 52 anys. I tots aquests anys vosaltres celebreu el dia de les paelles junts. El dia de les paelles celebrem junts. Molt bé, doncs m'alegreu a mogolló, espero que estiga... Que mos donem més anys encara per... Clar que sí. Així la meva família, el meu fill, el gendre, la meva nora, el net on està? El net. El net. Però dona vergonya. Doncs sí, està tot. Miguel, estàs així preparant i tots ahí esperant la paella, eh? Però ningú s'acosta a ajudar, no? Això jo tenia de costum d'un any per altre. Ja t'has agafat el costum del cuiner oficial cada any? Correcte, ja ho tenim de costum. I tens així el teu raconet, eh? És el raconet de Miguel, de la paella de Miguel. Això és la meva sogra, el raconet de la meva sogra. Ah, val, però és tu d'oficial, no? De cuina. Correcte, molt bé. I per a quants estàs fent la paella? Pues per 13 o 14. Que després segur que s'ajunta algun mes que passe sempre, per ahir. Sempre, no? Hi haurà algun mes, sempre. I te deixen a tu perquè suposa que eres el millor fent les paelles de la família. Tenen confiança. Sí, perquè la paella, tot el món parla, no? Del secret, del punt de l'arròs, de la carn, de la verd... Què és el més important per a tu a l'hora de fer la paella? El sofregit. El sofregit. El sofregit. No tindre pressa i poquet a poquet. I què porta un bon sofregit? Pues porta pollastre, el conill, patos... En este cas no n'han posat de pato, la verdura, la xoqueta, el garrofó, ha posat més caragol, també. Després veig que t'has per ahir preparat també més cosetes, no? Mira, els caragols no hem vist encara. Lo del tema dels caragols és una cosa que te l'he vist a tu ara. Claro, es que... També li dona el seu puntet. És paella valenciana, sempre han dit que en caragols... Quan els tenim, els posem. Si no els tenim, tu no els poses. Me dona ahí ese punté del caragol, també. Correcte. I què més poses? Tens carxofa i també? També, carxofa també. I després acceptes les queixes o ningú se pot queixar? No es queixen. No es queixen perquè si es queixen sap el que passa, l'any que ve toca d'ells. I després el punt de bullició, no? Deixar l'arròs bullir, de tota la matèria. La carxofeta. La carxofeta també. I estar pendent, no? No deixar la paella un segon. No, hasta que no comença a bullir, normalment no la deixem a soles. Ara mateix l'emborratxarem un poc.
Molt bé, perfecte. I tu eres des que respectes el que diu, a mi el socarraet, deixa-la una miqueta que se socarre. Jo, especialment, a mi no m'agrada socarrer molt, però té que tindre-lo. Té que tindre una miqueta, no? Que se tenia el que vol. Ah, això també és molt important. El piberroig. I ara, perquè no m'ho fes sempre amb el piberroig, és quan l'emborratxem. Hala! Mira! Això sí que no l'havia vist jo mai, emborratxar la paella. Allà no se crema, el piberroig. Ah, ese és el secret. Ara ja no es crema. Ah, pues mira, una cosa nova que jo he après personalment. Al final, que aprendríeu d'altres, la setmana que ve entre tots la fem una... Però això no va ser un que un dia anava una miqueta a tururú i li va ficar... El whisky ahí... Oh, wow, està bona! Claro! Molt bé, Miquel, doncs te deixem així, terminar la paella, que estan tots ahí esperant allà, a la cullereta. Molt bé. I tu li poses romero o lo del romero no? No, perquè és que romero tota la gent no li agrada. Ah, clar, a mi sí que m'agrada. Que li dona molt de sabor. Exactament.